Bona gent, soc Baxter500 i aquest és el meu segon vídeo de gameplay comentat. En aquest vídeo jugarem al Left 4 Dead 2, que fot 2.000 milions d'anys que no hi entro. I he entrat i hi havia moltes campanyes noves i m'he fotut aquesta que no l'he feta mai. Així que em veureu morir i sé que és una cosa que us agrada. Death Toll, Advanced, jugant com la Zoe. Doncs som-hi, no? Som-hi. Anem a matar zombis. Encara no he perdut el puntillo, A veure. I'm reloading! Anem explorant l'entorn, a veure si trobem good shit. Shit de la bona i nice stuff. Clar que sí, com un gangsta. Tot gangsta. Oh, què passa? Què passa, què passa? Sento cops. Oh, pills! Pills, pills! We might need these. Pills. Tu, què està passant aquí dalt? Estan passant moltes coses aquí. Oh, Magnum. No, Magnum no. Mola més la palanca. Sento sorolls malignes aquí baix. Però... Ah! Ah! Creus que escapes de mi, Creus que escapes de mi? Pues no! No! Bill, no! Era meu! Bitch! No! Què passa? Sento un charger. On està el charger? Charger! On és? Ah, va, l'ha matat ja. Bueno, doncs som-hi. Potser us semblava, però en cap moment m'he estressat. S'ha d'estar fred i mantenir la calma en tot moment. Nice headshot. I segon headshot. Estic extremadament constipat i em xorreja de moc al nas. És molt desagradable. Oh, música èpica. Hi haurà un clímax important. Oh, què és aquell musculós tot ple d'esteroides de gimnàs? Que em tires pedres, però jo les intercepto l'aire, sóc la puta polla. Bang, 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 bang. Què està passant? Està gillant? Ha fet una gillana tàctica? No, no! Oh! Això deixarà marca. Bang, bang, bang. I peu, peu. Té un cop de palanca. Tot Gordon Freeman. Vale, doncs ja està. No era gran cosa, la veritat m'ho he posat en avanzado. Volia trobar-me un repte, no me l'he trobat. Així que aprofitant que venen tots aquests zombis, m'he posat en expert. I ara patirem, però és el que em mola. Bon cop de fals, bon cop de palanca. És curiós que tots els zombis van al negre, Estan tots aquí dalt i han vingut a pel Lois, que és negre. Ah no, ara van pel Bill. També van pel Bill. Seria que fossin zombis racistes. Bueno, clar, potser estan a Alabama i llocs d'aquests. No m'estranyaria. Katana! Ah, i ara em trobo un molotov. Aquí hi ha molta shit bona. Xitxa de la bona. El headshot. Tot lince, tot tactical. Evidentment tot calculat, M'ha vibrat el sentido arácnido quan tenia el Hunter a prop. Bueno, tirant per aquí. Avancem amb el bon rush. Charger. S'acosta un Charger. Doncs l'esperem katana en mà, com ha de ser. Charger. Pills per mi. És una putada perquè vaig lent i tot paralític. I no... Charger! Que lince, que ninja! Soc la Tori. Mira aquí. Tall del tigre superior. Segon tall del tigre. No, m'han matat la víctima. Què està passant? Ah, va, m'estàs curant. Déu meu, Bill, tens el cap ple de pardals. Bueno, no, pardals no, tens 8 directament. Oh, joder. Niños, no fuméis. O sus pasará esto.
Però, disculpes un moment, estimat públic, que em vaig encendre el pitutoio. Repeteixo, no fumeu, és dolent. Per la vostra salut y per la vostra cartera. Mensaje patrocinado por From, del gobierno de España. Vale, jo m'he cansat ja del rifle, així que anirem amb una escopeta justiciera a impartir justícia i benevolència divina. Oh, oh, m'encanta. Bon dia, tio, quina hora és? La hora de tornar a dormir. Una iglesia. Oh, zombis. Home, no, però Bill, no et fotis enmig. Oh, un altre Charger. Vale, en Francis s'ha caigut a terra. L'haurem d'anar a rescatar. Ui, Bill, joder, Bill. Tens el do de la providència. Tranqui, Luis, jo t'aixeco. Doncs no t'aixeco. Em negues a la meva ajuda. Ets molt egoista, realment. T'he donat els millors anys de la meva vida. Així m'ho pagues. Estem una mica fets arròs caldós. Bueno, parlo per ells, perquè jo estic bé. En Bill està una mica cascat. En Billy, en Billy the Dog. Però bueno. Solo de piano. A veure, preparem una mica les defenses. Xapem porta. Pillem una bomba casera. Ding dong. Les típiques campanades. Ui, hay sapos. Venen zombis! Bé, no són zombis, són indignats del 15M. Ordaco Morat? Vale. Tranqui. Com un dia digué Confucio, quan venen zombis tira xofa. Així que... tirem xofa. Xofa ignífuga. Oh, un smoker! Oh, què l'ince, què l'ince? Què l'ince? Quina qualitat. Ha sigut el piano m'ha salvat. Realment no, podria trobar-li un sentit aquí metafòric que el piano m'hagi salvat, però... sobre el valor de la música en el món destruït pels zombis, però no, realment era un piano que estava enmig. És hora de treure la katana i matar els zombis amb honor. Honor del zombi! Oh, l'honor del zombi! Veniu aquí, zombis! Les armes de foc són de covards. Els homes com jo van amb katanes. Bueno, no soc una dona, soc en Zoe. La Zoe, però bueno, també va amb katanes. Tu, col·lega, estaves pujant per un lloc molt raro d'una manera molt rara. Però bueno, a veure, per què, quan hi ha una làpida, el tio insisteix en saltar-la per sobre quan podia donar la volta? En fin. I això està tan experto? Realment m'ha decepcionat. Vale. Bueno, hem acabat ja. Ho hem acabat. Pensava que hagués estat més difícil. Doncs no ho ha estat. Això és perquè jo sóc molt bo o els zombis estaven molt desmotivats. Que raro que tindria que aparèixer un zombi. Un zombi. Bueno, nois, fins aquí el segon gameplay comentat. Subscriviu-vos al canal de YouTube o de Vimeo o d'on polles estigui, perquè no sé on pujar els meus vídeos, perquè no me'ls accepten enlloc. Sóc un pària de la societat. Així que bueno. En fi. Un plaer i ens veiem.